El Penedès és la més gran de Catalunya i per tant produeix vins amb característiques molt particulars depenent del lloc on es conreïn. Aquesta distinció serà possible gràcies a les 7 subzones en què es dividirà. Entre altres, hi trobarem els vins del massís del Garraf i costers de l'Ordal, els de la conca del riu Anoia i els de la marina del Garraf. L'objectiu de l'ADO Penedès és donar un valor afegit a la seva gran varietat de vins i obrir-se a nous mercats. La roca calcària és evident a les vinyes que hi ha enganxades al massís del Garraf. Configura un sòl ben diferenciat del d'altres zones de la denominació d'origen Penedès, que aplega 25.000 hectàrees. Per això, ja fa 10 anys, els cellers del Garraf van començar a reivindicar una identitat pròpia dins d'aquesta denominació d'origen. Ara els han reconegut com una de les 7 subzones del Penedès. Quan tinguis més eines per explicar i més arguments per poder diferenciar el teu producte, doncs millor. I el massís Garraf, si el que té és aquest caràcter, aquesta singularitat i aquests vins que són diferencials, amb aquesta mineralitat. Al Pla de Manlleu, en un extrem del Penedès vinícola, la terra també és diferent, però aquí estan orgullosos de conrear vinyes a més de 500 metres d'alçada. També els fa únics la Montònega, una varietat que en altres indrets s'anomena parellada. Una quarantena de pagesos han creat una marca pròpia amb aquest raïm i ara tenen moltes esperances dipositades en la subzona. Esperem poder qualificar els nostres vins, poder treballar amb varietats que ara no seran autoritzades i també confiem en una major promoció. Aquesta aposta pel nom i el cognom dels vins del Penedès està inspirada en França. Com és el cas de Borgonya i de Bordeus, que realment hi ha subzones que han anat creant una tradició de vins diferenciats, de matisos, que tot aquest mercat de vi d'un cert nivell i qualitatiu el valora més. El Penedès vol que els seus vins ja indiquin la subzona a l'etiqueta en la pròxima anyada, sempre que s'hagi pogut aprovar el reglament.